això és una columna de Vinogradsky, gegant. És una forma d'explicar els microbis perquè es vegin sense microscopi. Això que veieu aquí són comunitats de bacteris anaeròbics del sofre i va canviant, a vegades agafa rosa, groc, vermellós, etc. No? I això, doncs, si s'obre, fa molta pudor, perquè s'està podrint, diguem. Aquesta és la... És una peça de l'any... l'original és de l'any 99, i aquesta ara deu tenir 5 o 6 anys. Però dura tota la vida, eh? Si no... si la mantenim així amb d'allò, amb llum, ens sobreviurà. Anem? Aquest és el Marcel·lí vermell. És una còpia que es va fer l'any 1998 per construir els dreskeletons, és a dir, els exoesquelets, les interfícies corporals de naturalesa exoesquelètica, que jo en dic dreskeletons, és a dir, vestits exoesquelètics. Aleshores, el Roland Olbeter, que va ser una mica el que va aglutinar les diferents persones que van participar en la construcció de la peça, va demanar una còpia del meu cos. Segueix ara estar aquí l'estudi, però acostuma a estar a la festa de la prehistòria de Mollà, no us la perdeu, que em sembla que es fa la primavera, el mes de maig, i el vesteixen amb una pell de senglar. Resulta que tinc un nebot que s'assembla molt a mi i de vegades aquest any estava així també i dic, hòstia, el Marcel·lí vermell i era el meu nebot, no? Que es diu Fortià. Però bueno, aquest és, diguem, el Marcel·lí de fa gairebé 14 anys i aquí tenim el Marcel·lí d'aquest any, que és el seu de Marcel·lí, que és una versió robotitzada amb servomotors que precisament es controla amb l'exoesquelet i que forma part de Pseudo, la peça que vaig estrenar el juliol al Grec i que segueixo ara encara treballant, no? Precisament aquí tinc... Això és un reclam de Porc Senglar. Que també va a l'obra. Bueno, el cas és que aquest, doncs, mou la boca, la llengua, les orelles, els ulls i les parpelles, no? I és autònom. És una peça, doncs, que la pots aquí... El tens aquí... Va penjat de l'exoesquelet. I ara, doncs, em vesteixo un moment l'exo. Aleshores m'estic ara vestint l'exoesquelet, aquest és el braç. El braç té la funció de generar rang, això vol dir que pots donar una escala de sensible, no? De 0 a 100, gràcies al moviment del colze. Aquesta peça, que és del 2006, vull dir, us he parlat abans que el primer dreskeleton es va fer el 98 del segle passat, aquesta és com una evolució, però bàsicament parteix del mateix principi, però millorat, no? Aquí, per exemple, hem posat un desenvolupament mecànic i aquí hi ha un petit potenciòmetre, com si fos un fader d'una taula de so de llums. I el dreskeleton és una peça molt important perquè en tot aquest temps, doncs, és una peça que és un instrument que et permet, diguem, controlar en temps real els diferents àmbits que acaben d'alguna manera configurant el teu relat, no? De manera que pots controlar la llum, pots controlar el so, pots controlar la música, pots gravar-te la teva pròpia veu o generar un granulador, un sintetitzador i moure-lo en temps real. És una experiència interessant i que avui, doncs, d'alguna manera els telèfons mòbils ja han incorporat, no? Perquè des del 2007 amb la Wii i després ja amb el part de... tenen en compte, diguem, l'ergonomia del cos i les possibilitats de moviment des de la pròpia pantalla, no? I d'alguna manera, doncs, aquest vestit anticipa aquesta possibilitat, no? La d'utilitzar els recursos del propi cos, que és el... Tot se l'ha.